tingut la closca dura marró i amb franges fosques. Té un peu per desplaçar-se i deixa un rastre de babes. També tenen dues antenes amb els ulls i dos tentacles més petits. Són animals herbívors. Els cargols són alhora mascle i femella. Copulen per la nit i poden posar entre 10 i 100 ous en un forat entre 5 i 7 centímetres. Els ous surten per un forat situat darrere de les fanyes. Els cargols surten quan plou. Després van posar en una cargolera 8 cargols, 5 cargols pover i 3 cargols jueus. Els vam identificar amb taques de retoladors i els van posar noms. Com que són mascle i femella alhora, els van posar 4 noms masculins i 4 femenins. La rosa, la neu, en blanquí, el núvol, la nit, el cel, la natura i el petitó. Com vam llegir que són vegetarians, els van posar verdura variada del nostre té. Però quan si no menjaven, dormia enganxats en les parets de la cargolera. Això ens va portar una altra pregunta. Per què no mengen els cargols? Vam repassar la informació que tenien dels cargols i ens van adonar que viuen en jardins i horts. Llocs molt humits surten quan plou i vam pensar que havien de canviar alguna cosa dins de la cargolera. Per a fer un ambient més humit, imitant un hort, va posar paper de cuina mullat al fons de la cargolera. I van continuar posant menjar cada dos dies. Les hortalitzes que els van posar per a menjar van ser bledes, enciams, meravella i roure, julivert i menta. Tot el menjar el collíem del nostre hortet ecològic i agafàvem les fulles més boniques i verdes. Després les passàvem abans de posar-les i l'endemà per portar el control del que realment menjàvem. Vam anar anotant en un gràfic les verdures consumides i vam treure unes conclusions de la nostra investigació. Els cargols necessiten humitat per a sortir de la seva closca. Poden estar molt dies sense menjar. No els hem vist mai menjar, per tant creiem que ho fan per la nit o de bon matí. Durant el dia dormen enganxats a les parets de la cargolera i canvien de posició. No dormen en el mateix lloc. Les hortalisses que més els agraden són els enciams i la que menys el julivert. Els excrements són fils llargs que deixen enganxats a les parets de la cargolera i surten d'un forat que tenen en la part superior del cos. Us recomanem que tingueu cargols. Són fàcils de cuidar i d'observar. Gràcies per la vostra atenció i esperem que us hagi agradat.